Sant Vicenç de Montalt, província de Barcelona, comarca Maresme, població 6.452 habitants. Destacat. Al bell mig de la comarca del Maresme i amb una costa de platges de sorra fina emmarcades per la serralada litoral, s'aixeca Sant Vicenç de Montalt, vila acollidora i amb encant que engresca el visitant a descobrir un patrimoni natural, lúdic i cultural excepcional. La ruta de les tres viles, Sant Vicenç, Sant Andreu de Llavaneres i Caldes d'Estrac, ofereix una oportunitat única per conèixer aquest entorn ric en gastronomia i de llarga tradició pessebrista, constatable en el Museu del Pessebre de Catalunya que s'ubica al nucli històric. Imprescindibles. Visitar el Parc dels Germans Gabrielistes i la Torre de Can Valls, situada dins del parc. Fer alguna de les rutes de senderisme i ciclisme. Festa Major. Festa Major d'hivern el 22 de gener. Festa Major d'estiu el 15 d'agost.